L'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona es va crear amb la intenció de participar en el diàleg entre la universitat i la societat. Té per objectiu fer-se sentir davant d'organismes públics, administratius o polítics que, en definitiva, són els que mantenen un control sobre la investigació i l'aplicació de noves tecnologies. El grup d'opinió de l'Observatori de Bioètica i Dret és l'encarregat d'analitzar qüestions bioètiques i de proposar actuacions concretes en relació amb els mitjans de comunicació per aconseguir una millora de la qualitat de la informació. Un dels temes que concentra l'atenció de l'Observatori és la salut sexual i reproductiva en l'adolescència i la validesa del consentiment informat dels menors. Pel que fa a la prescripció d'anticonceptius, cal admetre la validesa del consentiment dels menors que tenen capacitat per decidir, per comprendre allò que puguin decidir. I cal, per tant, cal que, des de la perspectiva de salut pública, s'adoptin les mesures pertinents perquè l'accés als diferents mitjans anticonceptius sigui real per part dels i de les adolescents. La interrupció voluntària de l'embaràs a menors de 20 anys en l'àmbit europeu reflecteix, en l'última dècada, un creixement més gran que en cap altre grup d'edat. Aquestes dades reclamen una anàlisi de les causes, qüestionen l'eficàcia de les mesures de prevenció i en posen de relleu la insuficiència. Ens enfronten a problemes morals i jurídics importants. A aquesta preocupació cal sumar-hi les dades sobre la transmissió de la sida que revelen un augment de contagis en relacions heterosexuals. Una part significativa d'aquesta anàlisi correspon a malalts possiblement infectats en relacions sexuals durant l'adolescència i la primera joventut. Es tracta, doncs, d'un veritable problema de salut pública i tant l'ètica com el dret s'han d'ocupar de proposar pautes de conducta que siguin assumibles per la majoria dels ciutadans i respectuoses amb les minories, sempre sobre la base del respecte als drets humans. La razón de ser de haber elaborado este documento desde el Observatorio de Bioética y Derecho ha sido el conocimiento del aumento de las tasas de transmisión heterosexual del SIDA, sobre todo en relaciones tempranas, y también el aumento de los casos de aborto adolescente. Eso nos ha llevado a plasmar en un documento la preocupación que existe respecto a la dificultad que hay en transmitir a los menores y a las menores una información sexual adecuada y también el tema de la prescripción de anticonceptivos. Entendemos en este caso que el consentimiento de las menores y de los menores en su caso debe de ser suficiente, puesto que el menor puede tener relaciones sexuales, lo quieran o no lo quieran sus padres, lo sepan o no lo sepan. Y en este sentido creemos que debe propiciarse una política que al menos reduzca daños referentes a que el menor evite el contagio de enfermedades de transmisión sexual y del SIDA especialmente, y también embarazos no deseados. Sabemos que la legislación considera que el interés del menor es prioritario y, sin embargo, a veces nos damos cuenta de que en la práctica sus derechos fundamentales a la intimidad, a la información, etcétera, no son debidamente atendidos. Por eso consideramos que se debe incidir en una mayor información, tanto en la escuela como en las campañas sanitarias, entendiendo, como bien hace la OMS, que el informar sobre cuestiones sexuales no incita, no anticipa, sino que más bien lo que hace es propiciar la reflexión. Resulta patent l'existència d'una doble moral pel que fa a la sexualitat dels joves. D'una banda, és potència, però de l'altra no es consideren les necessitats educatives i assistencials que aquestes qüestions comporten. Els menors requereixen un model d'educació sexual pluridimensional amb una sèrie de continguts equilibrats, enfocaments reflexius i dialogants. Un model que fomenti el desenvolupament de l'autonomia personal i la consciència moral i social dels adolescents cap a la responsabilitat. El professional sanitari ha d'informar i assessorar sobre les mesures anticonceptives adequades al menor. No fer-ho evidenciaria l'absència de mesures preventives i comportaria riscos d'embaràs i de contagi de malalties de transmissió sexual. La objeción de conciencia de los profesionales sanitarios tiene límite en la medida de la prestación sanitaria que se debe dar a todas las adolescentes. El fet d'advertir els pares o responsables del risc per la salut o la llibertat del menor no és el mateix que traspassar-los el consentiment, que sempre ha de ser del menor. Es pot actuar com a mediador si es garanteix la confidencialitat de la consulta i s'informa als pares en cas que hi hagi perills per la salut del menor o de tercers derivats de les seves pràctiques sexuals.
Pero yo creo que hay ciertas capas de la sociedad que no están tan integradas y que no tienen información suficiente. Y también creo que los métodos anticonceptivos, por ejemplo, no están al alcance de todos. Yo creo que deberían estar más aún, no sé, los institutos y este tipo de cosas. La pàtria potestat ha de ser exercida sempre en benefici dels fills. Cal vetllar per ells i procurar-los una formació integral. Hi ha normes jurídiques directament aplicables amb les sancions corresponents, tant administratives com civils o penals. Les normes deontològiques, d'ètica professional i de bona pràctica poden entrar a formar part de les mesures dels diferents col·lectius professionals implicats. Més que aconsellar simples mesures normatives, es requereix l'actuació sanitària i educativa. La societat ha de prendre responsabilitats pròpies i compartides per actuar en benefici de l'interès dels adolescents, de la seva educació integral i de la seva salut.